Murprotec, empresa número 1 a Espanya i en Europa en eliminació definitiva d'humitats, patrocina l'Horatge. Comença la setmana i ens haurem de fer l'ànim de patir de nou molta calor. El cap de setmana ja segur calorós. Les temperatures no han pujat molt, però aquesta barreja de temperatures altes i de molta humitat ha fet que l'ambient fora molt, però que molt bascós, especialment arran de costa, i temperatures que de nou a les comarques del centre i l'interior han marcat valors un pelí per damunt dels que són habituals per als mesos d'estiu. I esta setmana que avui comença, pluja ben poca, almenys així a la Comunitat Valenciana. Esperem algunes precipitacions a la part occidental de la península, així ho marca la previsió setmanal de l'EMET, aquests colors verds a la zona de Portugal, a la zona d'Extremadura, a l'oest de la península, i els colors blancs, on no està pintat, vol dir que ahir pot ploure, però ben poqueta cosa. I a la zona oriental de la península, ni gota, horatge estable, de nou, durant tota la setmana. Potser aquesta setmana tindrem també ruixats i tronades, sobretot a les zones centrals, en zones de muntanya del nord de la península, però no afectaran la Comunitat Valenciana. I pel que fa a les temperatures, els colors taronja predominen el tot el mapa peninsular. Veiem com els colors més foscos estan al nord-est de la península, al nord de la península, al nord de Catalunya, i també en zones més interiors i del nord de la Comunitat Valenciana. Per tant, una setmana de molta calor, la que va a cavall entre el juliol i l'agost. Acabarem el mes de juliol amb molta calor i començarem agost també amb temperatures d'ona de calor. L'aspecte del cel, pràcticament lliure de núvols, apenas alguns nuvolets, junt a la costa, arran de costa a primera hora del matí. Hi ha algun nuvolet, sembla estar esperat en zones de muntanya de l'interior. Les temperatures, ja amb tendència a pujar, seran ja molts els observatoris que tocaran els 36, els 37 o els 38 graus al centre i interior, sobretot de València i d'Alacant. I en punts de la costa de la meitat sud de la comunitat, també pujaran les temperatures, i els termòmetres tocaran els 32, 33, fins i tot els 34 graus. Per tant, tornarem a partir de demà a estar atents a aquests avisos per calor. Demà dimarts afectaran les zones més interiors del sud de la comunitat, la Prat i Requena, les zones més interiors de la Canal de Navarrés, de la Costera, o també la Vall de Cofrents, Ayora, i zones del sud d'Alacant, les zones centrals interiors del Baix Segura. Un dia de sol i ja de calor, temperatures que podran tocar els 40 graus a aquestes zones on demà estem en avís groc, per altes temperatures, per calor, i en punts de la costa les temperatures més altes tornaran a tocar els 34 o els 35 graus. De cara a dimecres, dijous, serien els dies de més calor de la setmana. Dimecres ja arribarem als 42 o 43 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior de la meitat sud de la comunitat. No puja res de res, algun núvolet decoratiu al cel, però sobretot parlem de calor, perquè dijous les temperatures marcaran valors tan alts com dimecres o fins i tot una miqueta més altes. I pot ser divendres, es veuran alguns núvols més de vesprada al nord de la comunitat i les temperatures començaran a baixar. Però tampoc gran cosa, insistís, passarem de temperatures de 42-43 graus les més altes als 37 i als 38 graus. Thank you.